En fet història, és la primera Champions del Barça, d'un club espanyol. Crec que aquí guanya tot el futbol espanyol femení, no només nosaltres. I bueno, hem donat un pas endavant, ho hem demostrat i ho recordarem per tot això, perquè som les primeres, les pioneres en arribar a una final de la Champions i guanyar-la. Així que res, orgullosa de tots i totes, i això és un moment etern i que serà per sempre. Vam fer que les jugadores... Oye, tráeme pizza también.